Comparem les portades dels diaris quan la Guàrdia Civil va detenir la Tamara Carrasco acusada de terrorisme i quan la Tamara Carrasco va ser absolta de tots els càrrecs. Golpe policial a los comités para la defensa de la República. La Guardia Civil ha detenido a la que sería la coordinadora de los ataques violentos que provocaron. Les ràdios i les televisions tampoc es van estar de res. Bueno, os podemos contar que ahora mismo está trasladando, lo estáis viendo en directo, la Guardia Civil en directo está trasladando a la detenida terrorismo y de rebelión. Por rebelión y terrorismo por dirigir actos de sabotaje. Definida por la Guardia Civil como ideóloga. ¿Es exagerado acusar de terrorismo? Vamos a ver, yo tengo la impresión, en función de lo que conozco, de que lo que está sucediendo en Cataluña con los comités de defensa de la República es una situación muy similar a lo que ocurría en el País Vasco, que cometían lo que se llamaba terrorismo de baja intensidad, pero terrorismo al fin y al cabo. La posición jurídica que ha adoptado la Fiscalía de la Audiencia Nacional y el Juez Central de Instrucción, ambos, és correcta, és molt defendible. Els mitjans de comunicació han estat una peça fonamental en una operació de l'Estat contra el CDR. A continuació, fem un cop d'ull al funcionament d'aquesta claveguera mediàtica i judicial. Aquesta foto la va fer Sergi Alcázar l'abril de 2017 durant una visita de Soraya Sáenz de Santa Maria a Barcelona. Soraya parla amb Màrius Querol, llavors director de La Vanguardia, Enrique Hernández, llavors director del Periódico de Catalunya, Xavier Vidal Folch, del diari El País, i Joan Tàpia, primer a La Vanguardia i després al Periódico. Quan es va fer la foto faltaven 6 mesos pel referèndum de l'1 d'octubre. Molta gent va creure que la imatge era la confirmació de com el govern de Rajoy dictava als mitjans la línia a seguir. Altres van dir que és normal que un polític parli amb els periodistes, però atenció, aquests no són uns periodistes qualsevol. Són els que decideixen què surt i què no surt a les portades que acabem de veure. La pregunta és: l'Estat espanyol va orquestrar una acció coordinada amb els grans mitjans per criminalitzar l'independentisme, reprimir i perseguir activistes? El periodista Daniel Camon i l'organització Media.cat van publicar un informe que pot ajudar a respondre a aquestes preguntes. El 26 de setembre de 2017 passa un fet curiós. Aquell dia, el mateix dia, els 3 principals diaris espanyols, El País, El Mundo i l'ABC, publiquen la seva primera notícia sobre el CDR. 4 dies després del referèndum, la Prefectura Superior de la Policia Espanyola fa un informe on assenyala el CDR com a principals responsables del fracàs de les operacions de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil per impedir la celebració de l'1 d'octubre. Aquests i d'altres informes policials comencen a ser filtrats a la premsa i a partir de llavors el relat de la violència del CDR és imparable. El dia 6 d'octubre, l'ABC parla de borroca i equipara metafòricament el CDR amb ETA. L'11 d'octubre, OK Diario parla de algarades callejeres i el mateix dia El Confidencial parla obertament de milícies urbanes. Ara fem un salt fins al mes de març. En aquell moment s'està enllestint la instrucció del judici del procés i el relat de la violència es fa imprescindible. El 26 de març, el ministre de l'Interior, Zoido, afirma que actuaria con contundencia davant el CDR y la violencia. Están teniendo un carácter de mayor violencia. No sé dónde estaba el movimiento separatista que decían que era un movimiento pacífico. El 27 de març, García Albiol anuncia que presentarà una votació al Parlament per condemnar la violencia de los CDR que están sembrando el caos en distintos puntos de Catalunya. El dia següent s'hi sumen Ciudadanos y el PSC y exigeixen que se condenen enérgicamente los actos violentos. Aquell mateix dia, l'ABC es refereix a los comités violentos i el 29 de març, El Espanyol parla obertament de terrorismo callejero i diu que els membres del CDR estan unidos por la llamada a la violencia. Aquell mateix dia, José Luis Ábalos, del PSOE, pues por desgracia es el germen de la Kale Borroka. El 31 de març, l'ABC parla de Kale Borroka i afirma que el procés entra en una nueva fase de violencia. 24 hores més tard, Miquel Iceta adverteix d'un possible enfrontament civil. El 2 d'abril, l'editorial de La Razón es titula «Hay que parar la violencia de los CDR», els que defineix com «fuerza de choque que ejerce la violencia». Hores més tard,
Pedro Sánchez parla d'actes vandàlics i Salvador Illa, actual ministre de Sanitat, torna a parlar d'enfrontament civil a Catalunya. Aquell dia és el primer dia que Albert Rivera fa servir la paraula comandos violentos. Nos preocupan los comandos separatistas que se están organizando, esos comandos que generan violencia, por unos comandos separatistas violentos. Després d'aquest bombardeig mediàtic, l'opinió pública ja està preparada i el 2 d'abril la Fiscalia de l'Audiència Nacional anuncia actuacions penals contra el CDR. El dia 3 d'abril... Todos estamos preocupados, esto no se refiere a los Mossos, por la actividad violenta e intimidatoria de estos grupos. El Gobierno está determinado a combatir estas conductas con todos los medios policiales y judiciales a su alcance. Lo que había que hacer y lo que procede pues, es criticar a estos comités de personas violentas. 3 dies més tard, però, aquest relat de violència total pateix un cop important. El dia 6 d'abril, la justícia alemanya deixa en llibertat Carles Puigdemont, descartant el delicte de rebel·lió violenta. Según el tribunal alemán, en el comportamiento de Puigdemont no se aprecia violencia, requisito imprescindible para cometer el delito de rebelión. I la reacció no triga a arribar. 72 hores més tard, la Fiscalia de l'Audiència Nacional llença la seva primera onada de detencions al CDR i aquell dia Tamara Carrasco és descrita a l'opinió pública espanyola com una perillosa terrorista. Que cometían lo que se llamaba terrorismo de baja intensidad, pero terrorismo al fin y al cabo. Si empezamos a estar de acuerdo en que es terrorismo callejero, en que es Kale Borroka... Son los CDR, los Comités de Defensa de la República. Pero sí hay violencia, Lluís. Pero si estas imágenes con las que hemos ilustrado la intervención de Maika demuestran que ha habido violencia ahora y la hubo en la Consejería de Economía cuando no se dejó entrar a la Guardia Civil. ¿Los CDR utilizan violencia? Sí. Y hay una violencia terrible, que es la que no hablamos, ¿no? Es la que se sufre en la Cataluña interior, la que se sufre en Igualada, la que se sufre en Vic. Yo creo que no son tan inocentes. Se han empezado a detectar gente que utilizando el nombre de los CDR está animando a pasar esas determinadas líneas y están haciendo un llamamiento a lo que podríamos denominar una especie de Kale Borroka a la catalana. Hemos conocido esta mañana que han llegado detenciones de los comandos separatistas. Acoso, hostigamiento, y etc. nadie lo puede poner y en nadie duda lo cuestiona porque es violencia y además una violencia que hace muchísimo daño. Como hacían los camisas pardas durante la República de Weimar con los funcionarios que se oponían a los nazis. Por hechos gravísimos como son atentar contra todos los catalanes. Tenemos una acusación por terrorismo y están encarcelados. Nos sentimos amenazados por aquellos que respaldan el terrorismo. Silenci. Nos sentimos amenazados. Lo que estaban preparando era, esta vez sí, con todas las letras, un delito de rebelión. La Guardia Civil y la justicia española tienen todo el derecho a que se preserve su honor como servidores públicos de una de las mejores democracias del mundo que reivindico con toda la energía democrática aquí y ahora. España es una gran democracia del mundo, una gran democracia del mundo, con una gran justicia. Acusadas de rebelión y acusadas de terrorismo. Es decir, asaltar el Parlamento y proclamar la independencia por medio de la violencia es efectivamente lo que hizo Tejero en el 81. Eso es un delito de rebelión. Que no me pregunte por la detención de los CDR. Resulta que les han detenido por terrorismo. Explosivos, goma 2 e incluso planes con los objetivos donde los radicales separatistas pretendían utilizar estos explosivos. Comandos de separatistas radicales que ya tenían planos y objetivos para atentar y utilizar estos explosivos. No és acceptable sembrar tot tipus de dubtes sobre les investigacions judicials i les actuacions policials. Y motivo de felicitación a los guardias civiles que lo han hecho posible ha sido el malograr recientemente los planes de unos radicales independentistas a los que se les han intervenido sustancias con las que preparar explosivos caseros, así como productos incendiarios preparados para su presunto uso terrorista. No és acceptable parlar sense cap mena de proves de muntatge o de criminalització de l'independentisme, ni es pot minimitzar la gravetat de les acusacions. Han passat prop de 3 anys i la maniobra queda totalment al descobert. Malgrat l'estat d'alarma creat per la suposada violència, el terrorisme, la Kale Borroka i els soldats del CDR, dels que parlaven els mitjans, 3 anys després totes les causes estan quedant en un no-res. Però les detencions de Tamara Carrasco, la persecució de l'Adri, les detencions dels 9 CDR i les corresponents acusacions de terrorisme no hagueren estat possibles sense la cobertura mediàtica dels grans mitjans. Ahir, quan es va conèixer la notícia de l'absolució de Tamara, alguns van dir que era la prova que la justícia funciona. No.
L'absolució arriba després de prop de 3 anys de patiment personal. Jo m'ho esperava, que parlaria malament, però no m'esperava que fos tan heavy, perquè s'han saltat la presumpció d'innocència, han utilitzat un llenguatge molt bèstia, que si terrorisme, cabecilla, comandos, explicant mentides que jo no sé d'on les treien. Quines mentides? Pues bueno, jo no havia sortit encara de casa i ja estaven dient que si tenia plànols al quartell de la Guàrdia Civil, que si tenia còctels Molotov, o sigui, no sé, és que no arribava a entendre el per què de tot això i aquest odi que es projeccionava sobre mi, és que no podia entendre. O sigui, durant 3 dies he sigut la persona més odiada de tota Espanya, sense haver fet res. I no entenia. L'absolució arriba quan les clavegueres de l'Audiència Nacional, el periodisme i la política han fet la feina d'atemorir, manipular, mentir i coartar el dret a manifestació. Aquest era el seu objectiu i és per això que avui tots els que van atemorir, manipular i mentir callen i no demanen disculpes. Al contrari, ja treballen en la propera campanya. Aquest vídeo l'hem fet amb l'esperança que les properes vegades que la maquinària mediàtica es torni a posar en marxa estiguem més preparats per plantar cara davant el terror que volen provocar els mitjans al servei de les clavegueres de l'Estat. Passa-ho!